Anem ara amb els esports. L'Atleti Vallbonense rebia el Mas de Tous, al Riba-roja B, en l'onzena jornada de Lliga de la categoria primera regional. Davant el penúltim de la Lliga només valien els 3 punts si es vol mirar cap amunt en la classificació i els xics de José Luis Durà van respondre aconseguint la victòria més àmplia de la temporada a casa. Al minut 2 s'avançaven amb un gol en pròpia porta de Raga i abans del descans Migue aconseguia batre per segona vegada l'equip ribarrotxer amb este magistral llançament de falta. El 3-0 definitiu va arribar al primer minut de la represa, obra d'Oliver. La golejada podia haver sigut major si l'àrbitre no hagués anul·lat per fora de xoc este gol legal de Joan. El vallbonense sumava així la segona victòria consecutiva al Mas de Tous, que serveix per a no perdre de vista les posicions d'ascens. Hem sabut treballar bé perquè ells acumulaven molta gent en el mig del camp, però bueno, poc a poc, a valor parat primer han pogut encarrilar el partit, i després sí que ja, sobretot en la segona part, ells han baixat prou el ritme. Suposa també que el fet que ells no tingueren canvis pues era un factor molt determinant. I nosaltres hem sabut mantenir un ritme, tant en la gent de l'11 inicial com en els canvis posteriors. I la veritat és que si inclús haguem acertat un poc més les ocasions finals que hem tingut, podíem haver aconseguit un resultat més ampli del que s'ha obtingut.